La Casa del Futbol Català. Un espai esportiu integrat amb l'entorn natural i urbà de la ciutat de Sant Feliu de Llobregat. Sant Feliu de Llobregat és un municipi de l'àrea metropolitana de Barcelona, capital de la comarca del Baix Llobregat. La seva situació privilegiada i estratègica crea un entorn idíl·lic per la ciutat esportiva. Els terrenys on s'ubicarà la Casa del Futbol Català es troben a l'eixample nord de la ciutat, a les portes del Parc Natural de Collserola. El projecte es divideix en 5 paquets de programa clarament identificats. Aquests sumen sinergies per a un correcte funcionament de la ciutat esportiva. La ciutat esportiva estarà dotada de zones esportives exteriors per a futbol 11 i futbol 7. Un pavelló poliesportiu per a futbol sala i futbol platja. Una grada de 1.500 espectadors. La nova seu de la Federació Catalana de Futbol. Una nova seu de la Mutualitat de Futbolistes. I una residència amb 52 habitacions. La nova seu de la Federació Catalana de Futbol presidirà la ciutat esportiva, amb unes vistes privilegiades sobre els camps de futbol i el parc natural. Serà un punt idíl·lic des d'on dirigir la funció federativa del futbol català. La nova seu tindrà més de 5.000 metres quadrats d'oficines, sales de formació i un auditori per a 300 persones. La ciutat esportiva disposarà de 2 camps de futbol 11 amb estàndards FIFA, per poder entrenar i competir al nivell més alt. A més, tindrà vestidors, gimnàs, serveis mèdics i tots els serveis necessaris per a la competició i el correcte desenvolupament del futbol. El camp principal comptarà amb una grada de 1.500 espectadors. Això permetrà acollir entrenaments, partits i torneigs tant de seleccions catalanes com equips professionals i seleccions internacionals. El pavelló poliesportiu tindrà 2 camps de futbol sala i un camp de futbol platja. El camp principal de futbol sala disposarà de 300 espectadors. Per altra banda, el camp de futbol platja tindrà 200 espectadors. La nova seu de la Mutualitat serà la porta urbana a la ciutat esportiva. Amb unes vistes esplèndides sobre els camps de futbol i la ciutat, oferirà 2.000 metres quadrats d'espais mèdics per diagnosticar i tractar els futbolistes. La zona d'entrenament tindrà un camp de futbol 7 i un camp de futbol 11. Això permetrà l'entrenament i el desenvolupament del futbol a totes les edats. La nova Casa del Futbol Català tindrà una extensió de més de 68.000 metres quadrats i serà un complex únic que oferirà unes condicions òptimes per a la pràctica esportiva i formativa del futbol català.